Hola, soc Lourdes Canó, soc la subdirectora de l'àrea de turisme del campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València i he vingut a l'Institut La Costera de Xàtiva a donar una xerrada sobre el grau en gestió turística. Impartim 4 graus, que són el grau en ciències ambientals, el grau en gestió turística, el grau en comunicació audiovisual i el grau en enginyeria de sistemes de telecomunicació, so i imatge. I després tenim màsters que donen continuïtat a aquests estudis de grau, que sabeu que en Bolònia, Lourdes us ho explicarà millor, però en Bolònia ara són graus i màsters. Llavors tenim el màster d'enginyeria acústica, postproducció digital, un que dona continuació a ambientals, d'avaluació i seguiment ambiental de qüestions medios i contaminants, i un màster en social media, té un nom un poc estrany, però és un màster en mitjans de comunicació social, en Facebook, etc. El que més ens ha agradat és que ens informarem de les instal·lacions i de com estava ara el sistema d'educació en la universitat. Instal·lacions esportives, teniu l'oportunitat de moment de fer esport de forma gratuïta, en el campus de Gandia encara és així, teniu tai chi, teniu aeròbic, teniu step, un cop es cremen energies també perquè no tot... La universitat també tens lliure i també està un poc de fer vida universitària. I la proximitat que ens han dit que n'hi ha en el campus, que és molt familiar i tot això, això també és interessant perquè a voltes assusta un poc sentir l'universitat i després, sense la gent parlar que està allí, veus que tampoc és per a tant. El que sí que té de bo el nostre campus, penso jo, però a mi m'agrada, és que al final acabem coneixent-nos molt. Considero que el turisme és una cosa que a voltes se sobreentén i hi ha moltes coses que no se saben i ha sigut un punt d'informació molt gran d'aquesta carrera universitària. Se diu el crèdit ECTS, que són les sigles de European Credit Transfer System, i vol dir això, independentment d'on tu curses la teua carrera o de com l'hagis fet, d'aquesta forma, anem on anem, nosaltres podem saber què és el que ha estudiat una persona i, òbviament, li podem donar un lloc de treball, una continuació d'estudis, el que siga. Que el turisme està molt present en el món laboral, l'únic inconvenient que he pogut treure és que són els idiomes. O també que és capaç de comunicar-se en forma oral i escrita en anglès i en una segona llengua estrangera, que pot ser francès o alemà. Les assignatures ja tenen els nivells establerts. De fet, en el pla d'estudis, que podeu veure en la web també, quan s'acaba l'inglès de primer curs, que se diu Anglès per al Turisme Internacional, el nivell que s'alcança és un B1. El que més m'ha agradat de la xarra de gestió turística ha sigut les incidències laborals que té. També se pot dedicar a la investigació i desenvolupament, que potser pareix una cosa més estranya, però els graduats estan capacitats per a fer-ho, o a la docència quan correspon a un titulat del seu nivell.